Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterráneo dibujamos tu sonrisa. El transport, sobretot pels estudiants universitaris, és una de les despeses més importants quan s'han de desplaçar fora de la població per anar a la universitat. És per això que Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa les anomenades beques transport. Para los jóvenes vamos a iniciar unas becas de transporte para aquellos que estudien fuera de Sant Andreu de la Barca, sea la universidad o un grado superior. Unes beques que es presentaran a aquest proper ple ordinari municipal. En el plenari d'aquest mes aprovarem les condicions per la sol·licitud de les beques transport que posarem a l'abast dels estudiants que vagin a estudiar la universitat fora del nostre municipi. Pensades per a estudiants universitaris i amb una situació econòmica feble. I que tinguin una situació econòmica més difícil. Aquestes beques suposen un import de 175 euros, que és el que val aproximadament una tarja per dues zones en un trimestre. Pot optar tots els estudiants que estudiïn fora de Sant Andreu de la Barca, en qualsevol universitat. Des del consistori creuen que un ajut d'aquesta mena alleugerirà el sobreesforç econòmic que suposa continuar estudis universitaris. Que cada vegada és més difícil poder estudiar una carrera universitària donat l'increment en les taxes i tot el que han de patir. També els increments que suposa o la despesa que suposa el transport. No? Nosaltres volem alleugerar una mica aquesta despesa a través d'aquestes beques de transport. Aquestes primeres beques són una experiència pilot i, depenent dels resultats obtinguts durant els propers mesos, es decidirà sobre la seva continuïtat.